Doncs per mi el projecte ha suposat una innovetat i una oportunitat molt gran, sobretot a nivell de centre, a nivell d'alumnes, perquè si, no tothom té aquesta oportunitat de poder participar en un projecte tan extens a nivell europeu, a viatjar i és tot molt, és una oportunitat. Bueno, primer de tot vam començar l'any passat a fer tot el que és la part pràctica, la part teòrica, o sigui, el pla d'empresa i començar les coses que s'hauria de fer per crear una empresa. Després aquest any ja hem fet tota la part pràctica, o sigui, ens hem separat per sectors, o sigui, per sectors màrqueting, finances, producció i recursos humans, i després ja cadascú ha fet la seva part. O sigui, tot el que vam preparar tercer, ara ho hem fet, hem preparat l'oli de cop i ho hem fet tot. Doncs l'any passat la primera mobilitat va ser a Txèquia, vam viatjar una part de la promoció de quart i 2 mesos després es va viatjar a Polònia, que va viatjar a l'altra segona part. I aquest any, d'aquí 2 setmanetes, ja anem a Turquia i la nostra mobilitat s'haurà acabat i el juny es tanca ja el projecte aquí a Catalunya. Home, és molt interessant perquè, vulguis o no, tu veus la cultura dels altres països. O sigui, també hem fet intercanvis en països que són molt diferents del nostre, com Turquia, Txèquia i Polònia. O sigui, tu veus la seva perspectiva, el seu punt de vista, no sé, és molt diferent perquè tu vius el seu dia a dia. No sé, jo crec... Bueno, està molt bé perquè també prens molt a parlar una llengua anglesa, que és interessant aprendre la llengua anglesa. En general, el projecte és el que he dit abans, és tota una oportunitat. Tens l'oportunitat de relacionar-te amb gent de diferents cultures, diferents països, diferent llengua i que t'has de comunicar amb tot comú, has de buscar un terme comú que tu puguis entendre amb ella i ella pugui entendre. I al principi costa, però mica en mica vas millorant el teu nivell, et vas entenent amb l'altre i el més important és que fas companys arreu de tots els països. Però bueno, també, com diu ell, no és només la llengua anglesa i tot això, també és, o sigui, hem vist l'empresa, o sigui, com és les complicacions i les avantatges que és estar dintre una empresa. Saps? O sigui, clar, vulguis o no, has de fer un treball, no és el mateix un treball a classe que un projecte que has de tenir un pressupost, un temps limitat i algú que et va dient el que has de fer. Bueno.